Faig la introducció d'en Pol Mercader. El Pol és el CEO de l'empresa Sharketing, una agència de serveis digitals integrals per ajudar a créixer les empreses. Donen serveis des de botiga online fins a gestió de xarxes, tot el referent amb els aspectes de digitalització. És una empresa que ara està a punt de fer 2 anys, per tant bastant joves, ubicats a Olot i que donen servei a tot l'estat a nivell nacional. Llavors el Pol enfocarà la presentació al kit digital, segurament n'heu sentit a parlar, són uns ajuts que provenen dels fons Next Generation i Sharketing està classificada com a agent digitalitzador, que és una part de la cadena del kit digital que va adreçat a empreses per ajudar-les a digitalitzar els seus processos, però per fer-ho han de ser empreses acreditades com a agent digitalitzador. Per tant, sense més, us deixo amb en Pol, tenim una horeta aproximadament. Bé, moltes gràcies, Joan, per fer la presentació. Com us ha dit, jo soc en Pol Mercader, CEO de Sharketing, agència de serveis digitals. Bé, abans de començar la presentació, m'agradaria donar els agraïments a l'Ajuntament de Calonge per organitzar aquest congrés tan ben muntat tot, i després a PIMIC també, en especial, per deixar-nos aquesta oportunitat i aquest petit espai on nosaltres podem fer la presentació del que és la nostra empresa i una mica d'explicació del que és el kit digital. Vale, perfecte, mira. Començarem explicant una mica com funcionarà la presentació. Començarem parlant del que és el Covid i l'impacte que ha tingut a les empreses. I després seguirem una mica explicant tot tema kit digital, com es tramiten les subvencions i com es comporten les empreses a l'hora de la digitalització. El Covid. Podem desmarcar 2 punts bàsics. El que és l'empresa cap a fora, diguéssim, els ulls, com ens miren exteriorment els nostres clients. Ja sigui amb la pàgina web, amb les xarxes socials, amb les botigues online. Una mica la nostra imatge corporativa a nivell digital. I després, de portes cap endins, destacarem una mica el que és el teletreball i després la ciberseguretat, la forma en què tenim la capacitat de teletreballar. El primer que veiem és que la pàgina web té un gran impacte en el que és en els clients. Tot el que fem nosaltres abans d'anar a tocar una empresa, abans d'anar a tocar un restaurant, abans d'anar a veure un client, quan ens movem de ciutat, el primer que fem és buscar la pàgina web d'una empresa, veure qui són, com treballen, exactament quins productes tenen o quins serveis tenen. La botiga online, cada cop és més important no moure'ns de casa i tenir aquesta facilitat d'aconseguir productes, d'aconseguir una forma molt propera i molt ràpida el que necessitem. La gent, tota la societat, volem les coses ràpides, les volem ja. Marketplace, ens aprofitem de les grans plataformes, ja sigui per exemple Amazon, que tots el coneixem. Amazon, hi ha una part de la societat que es pensa que és una sola empresa, però no, diguem que Amazon com a tal només s'ocupa, diguéssim, d'un 6% dels productes que tenen. Tot l'altre són petites empreses que s'aprofiten de la logística d'Amazon per poder portar tots els seus productes de tot arreu del món. Oficina virtual, el que us he comentat abans, i ciberseguretat. El que tenim és el teletreball. Fins fa poc era molt complicat entendre i saber que una empresa té la capacitat de tenir treballadors de forma digital arreu del món. Això què fa? Traiem les fronteres. La digitalització elimina les fronteres dels nostres negocis. Digitalització dins les empreses és un aspecte molt important i realment qualsevol empresari hi ha 2 llindars d'edat. Empreses ja més grans que estem fent el canvi generacional ara en aquests anys. En els pròxims 10 anys estem fent ja aquest canvi, el canvi de mentalitat, de passar ja de la gent que hem nascut amb el mòbil a la butxaca o amb la tecnologia a la butxaca i la gent en què ara s'estan adaptant, les empreses estan posant al dia el que requereix la societat, la tecnologia. I és una forma molt ràpida d'obtenir proximitat, d'obtenir aquesta rapidesa a l'hora de tot, d'aconseguir productes i aconseguir serveis.
El programa del kit digital. No sé si n'heu sentit a parlar, però us faré ara una mica de 5 cèntims i explicació de com funciona i com les empreses se'n poden beneficiar. I és que és una iniciativa a nivell europeu que s'ha portat a Espanya amb un fons, amb el fons Next Generation, i han vingut moltíssims diners. I Espanya el que ha fet, que ho ha fet molt i molt bé, és agafar aquests diners i dir, vale, en què els invertim? Què necessiten les empreses? Vale, digitalitzar, necessiten estalviar-se temps, agilitzar aquests processos, tenir una bona comunicació amb el client final. Havíem vist que, ostres, que no estem a l'altura i deien, com ho fem? Pot ser que vingui una gran crisi, diuen alguns. Vale, què fem? Necessitem ajudar aquestes empreses. Ho separem en 3 trams. Tenim empreses de 10 a 49 treballadors, que aquestes es poden beneficiar del bo digital de fins a 12.000 euros. Després tenim el segon segment, que són empreses de 3 a 9, i aquests es beneficien de 6.000 euros en serveis digitals. Més endavant us explicaré com aconseguir aquests diners i realment com poder aconseguir que sigui fàcil i ràpid per nosaltres aprofitar-nos. I per últim, l'últim tram, que són microempreses de 1 a 2 treballadors o autònoms, que aquest segment es beneficien de 2.000 euros en serveis digitals. No sé si tots els que estem aquí tenim empresa, en quin segment estaríeu. Tenim algú del primer segment, de més de 10 treballadors? Veiem una empresa en el segon segment, de 3 a 9 treballadors. 1, 2, 3, en tenim algun més. I per últim, autònoms i empreses de 1 a 2 treballadors. Veig que sou la gran majoria. Aquests últims són els que es beneficien de l'últim tram. Bé, comencem amb el procés. Tenim 12 mòduls per digitalitzar les empreses i per escollir-los. Cada un dels mòduls té un rang de preus. No tots són iguals. Jo us els aniré recordant a mesura que anem avançant. Veiem que el primer és pàgina web i aquests es beneficien. Depenent de molt que estàs, en aquests veiem que és la mateixa la inversió, de 2.000 euros. Pàgina web, suposo que més o menys tots sabeu què és i com funciona. És la principal porta d'entrada a l'exterior del nostre negoci. Per tant, el que necessitem és proximitat amb el nostre client i ensenyar de manera fàcil i entenedora com arribar a la teva empresa i quins són els teus serveis o productes. Espera una segona. Ara, perdoneu. Ara sí, estadístiques. Veiem que no estem a l'altura. Necessitem ràpida càrrega a l'hora d'interaccionar amb l'usuari. Veiem que el responsive, què és el responsive? Tots portem a la butxaca un dispositiu mòbil i necessitem que aquesta pàgina tant es vegi bé amb una pantalla d'ordinador, amb un telèfon mòbil o inclús amb una tablet o inclús des d'un televisor. Necessitem que sigui responsiu a qualsevol dels tipus de dispositius diferents. El mateix, disseny i fem incís també en la velocitat de càrrega de les pàgines web. Presència avançada. Què volem quan tenim un lloc web? Volem sortir davant de tot. Volem que el primer que quan algú ens busqui, sortim nosaltres, sortim la nostra empresa i no la competència. Aquí destaquem el SEO. El SEO és el posicionament orgànic de la nostra pàgina. És un servei molt complex. Juguem amb moltes estratègies a nivell digital, a nivell de psicologia inclús. Hem de pensar com el nostre client vol trobar el que busca, que nosaltres li portem aquesta solució. Com ens buscarà per internet? Si ets una empresa com nosaltres, buscarà, per exemple, vull fer una pàgina web o vull tenir el meu propi e-commerce. Doncs hem de buscar les formes en què quan busqui això en el buscador Google sortim nosaltres i no la nostra competència. El que dèiem abans, no estem a l'altura del que demana la societat i de la velocitat que nosaltres volem. Volem que sortim nosaltres i les principals formes que ens trobin és que hem de sortir a la primera pàgina, al nostre negoci, i després ens hem de situar per geolocalització. Per tant, algo molt bàsic seria el Google Maps. Quan busques un lloc físic, volem que surti el nostre negoci. Comerç electrònic. Què ens passa els últims temps? Necessitem que jo, quan estic a casa, assentat al sofà, avorrit, amb el mòbil a la mà, tingui totes les facilitats perquè em portin el producte a casa. Necessito poder comprar en 3 clics. Necessito oferir una experiència d'usuari bona
perquè el meu client no volem que, ostres, que se'ns perdi la nostra pàgina web. Necessitem que entri, vegi el producte que vol i compri, posi la vista i compri, ràpid. Donem les màximes facilitats possibles perquè amb 2 clics se li presenti el producte a casa en 24 o 48 hores. Hem de buscar també la logística que comporta tot això, però sí que és molt important oferir una experiència d'usuari fluida. Veiem aquí una mica de gràfica que des del 2010 fins a l'actualitat hi ha hagut un creixement exponencial increïble de lo que és l'utilització del comerç electrònic. A partir d'aquí, el que us acabo d'explicar és tu, empresa, diguéssim, vens el teu producte amb la teva pròpia botiga. Però ara anem al marketplace. El marketplace és molt fàcil d'entendre. Tenim plataformes immenses, ja sigui Amazon, Etsy o altres plataformes, per exemple, de tota una comarca entera on podem posar els nostres productes. Això és el marketplace. Ens aprofitem d'una logística externa, d'un proveïdor extern o d'una gran multinacional perquè ens portin el nostre producte. Doncs allà ens guarden el nostre petit espai on nosaltres podem tenir la nostra varietat de productes. No entren a la nostra pàgina web, sinó que entren en buscadors genèrics i allà compren els nostres productes. Vale, perfecte. Aquesta gràfica també és molt senzill d'entendre. Jo us destaco dos xifres importants, que és, tenim que un usuari final et comprarà una vegada al mes, que és el més normal, i després un cop cada 15 dies també és supernormal. I llavors hi ha gent que compra més recurrentment, no és tan comú, però sí que veiem un increment molt important en els últims 10 anys que ha crescut la forma en què comprem. Xarxes socials. Anem a buscar una altra porta a aconseguir públic exterior. Clar, què ens trobem? En què tenim l'apartat més empresarial, més, diguéssim, més col·loquial, que és la pàgina web, però ara anem a la part d'aconseguir grans masses crítiques. On és on podem aconseguir el nostre públic més immens? Xarxes socials, ja sigui Instagram, sigui TikTok, noves aplicacions que acaben de sortir com BeReal, que fa poc que està activa. Ens aprofitem d'aquestes plataformes on nosaltres podem tenir una gran comunitat al nostre abast. Què hem de fer amb això? Necessitem portar la nostra empresa en aquesta situació. El que veiem és que és molt fàcil arribar a un usuari des d'un dispositiu que pugui portar a la butxaca. És superimportant en què destaquem la publicitat, en què destaquem una càrrega molt ràpida, en què tinguem el nostre proveïdor en el nostre client. O sigui, m'explico. El que necessitem és proximitat d'usuari. Per tant, si tu estàs com a empresa, quan una persona està dins el llit mirant el mòbil i li surt un anunci teu o una xarxa social que està mirant, li surts tu, però per què li surts tu? Això és molt guai, com jo dic sempre. Nosaltres podem filtrar per moltes coses. Podem filtrar per edat, podem filtrar per sexe, si ets home o dona. Pots filtrar per què estàs parlant. Si tu estàs parlant sobre una cosa, el mòbil, encara que no sembli, ens escolta. Aquest anunci que poses com a empresa en una xarxa social, tu li poses i ho filtres tot, filtres la localització. Si ets, per exemple, de Calonge, estàs filtrant que el teu anunci surti únicament a Calonge. El que passava abans era que quan posàvem anuncis en una televisió, tu no saps qui mira la televisió, no saps quin rang d'edat, no saps exactament quantes persones. Com a molt pots filtrar una mica per població, però aquí ja estem filtrant sí que més específicament. Més busquem el nostre client òptim i el anem a buscar directament. Gestió de clients. Aquí anem una mica més cap a dins l'empresa. Temps. L'empresa no té temps. Qualsevol empresari necessita optimitzar aquest temps. El que no pot fer és dedicar recursos humans a fer una feina repetitiva. Per tant, anem a buscar aquesta solució amb aquesta feina. Anem a utilitzar programes com pot ser un CRM per fer una gran base de clients que et creï avisos, que et creï reunions automàtiques i que realment estigui pendent de les teves accions diàries amb els teus clients i no les tinguis que tenir tu dins del teu cap i organitzar-les de forma molt ràpida. Aquesta és una gràfica com el que us he mostrat abans i també veiem un creixement exponencial
de l'utilització de programes com un CRM per gestió dels teus clients. Fins aquí hem arribat a aquests 6 mòduls que són els que jo definiria més de portes cap a fora, de la teva empresa cap a fora, el que veu la gent a nivell extern. Jo sempre faig una reflexió, que fa anys la vaig escoltar, que és molt senzilla d'entendre, i és, no sé si algú d'aquí creu que el McDonald's té la millor hamburguesa del món. Estic segur que la carnisseria d'aquí al costat et pot aportar una carn de molta més qualitat d'una hamburguesa que serà superbona. Què passa aquí? McDonald's no té la millor hamburguesa, però sí que té la millor comunicació. Per això és pionera a nivell mundial en venda d'hamburgueses. I aquesta és com una mica la reflexió de lo important que és la comunicació en el món empresarial. Aviam, ara. Oficina virtual, facilitats de treball. Fins a dia d'avui les empreses era molt complicat entendre que pots tenir un treballador a Alemanya treballant per tu. Sí que el sector tecnològic ho tenim molt assumit, però imagineu que ets una empresa, tu pots tenir una persona que estigui gestionant la teva facturació en programes externs des d'un lloc extern de la teva empresa i, ostres, què crea això? Crea que no necessites que la tinguis en un lloc físic, per tant, estalvies l'electricitat, estalvies recursos humans, estalvies aquesta distància que hi havia en aquestes fronteres, que a partir de dia d'avui, amb la implementació d'eines d'oficina virtual, això ens està millorant molt la capacitat que tenim de buscar personal. És una mica el que us explicava, els baixos costos del que és tenir una persona en teletreball i no el lloc físic, ocupant un lloc físic en la teva pròpia empresa, en les teves oficines, en els teus llocs de treball. Sí que és veritat que hi ha treballs, per exemple, al món industrial, on tu no pots tenir una persona externa fent teletreball, però sí que hi ha seccions concretes de la teva empresa que es poden automatitzar d'aquesta forma i tinguin una persona externa que t'està fent aquesta feina de manera molt més fàcil i que a tu et genera un petit estalvi econòmic. Business Intelligence i Analítica, us explico què és això exactament. Sabem que tots aquests programes informàtics tenen grans bases de dades. El que fem aquí és agrupem les bases de dades que tenim, ja siguin de clients, ja siguin de productes, ja siguin de facturacions, i les agrupem en un sol lloc on nosaltres podem treure estadístiques principals de lo que són els teus clients. Traiem aquestes estadístiques i després podem valorar el nostre client de forma molt més senzilla. Seria, per exemple, us passo. Seria, per exemple, realitzar optimitzacions a nivell de producte, actualitzacions, insistir en claus d'accés. És com una mica complex, però el que vèiem abans era que tenim una partida econòmica amb el kit digital on ostres, anem a confiar en un professional i realment a fer que no haguem de nosaltres averiguar què li passa al nostre client, exactament què vol el nostre client, què necessita, com el puc ajudar. Doncs anem a buscar la forma de saber totes aquestes coses llistades en bases de dades. Gestió de processos, aquesta part m'encanta a mi, m'agrada molt. Abans ho explicava fora de la taula rodona i és, ostres, em preguntaven què és el que t'agrada més a tu de la teva empresa, dels serveis que t'ofereixes? I dic, mira, el gestió de processos m'encanta. Què m'agrada saber? Dir, ostres, la satisfacció d'un client que jo li ofereixo automatitzar un procés i fer-li estalviar aquest temps. Per exemple, imagina't que ets un industrial, que tens un material X, tu necessites en paper, per exemple, escriure't números de sèrie, escriure't qüestionaris o tota aquesta informació, anem-la a passar directa. Tinguem el meu operari amb una tablet que m'enviï la informació directa i me la passi directa a direcció. Ells ja ho tenen tot. Què ens estalviem aquí? Ostres, una persona que agafa aquests papers de l'industrial, els puja al despatx, es posa davant l'ordinador i els passa amb un Excel. No, de veritat, ostres, anem a automatitzar aquest procés i anem a fer que no ens costi. Anem a fer que directament et passi del sector industrial a direcció.
ens acabem d'estalviar un pas aquí al mig molt gran. Ens estalviem temps a l'empresa i ens estalviem una persona, per exemple, 8 hores passant dades, ostres, que es poden passar automàticament. El que us explicava, ens estalviem temps. El que busquem aquí principalment és l'estalvi de temps en la nostra empresa. Factura electrònica. Fins a dia d'avui, i encara moltes empreses el que estan fent és, ostres, creem una factura amb un Excel i l'enviem per correu amb el meu client. No, anem a oblidar-nos d'això. I a més us afegiré que el govern el que vol fer és que en menys d'un any anem a automatitzar el que és la part de factura electrònica i obligarà a l'empresa privada, el B2B, a les empreses que treballen empresa a empresa, a fer les factures automàtiques directament. Per tant, les enviem directament a Hisenda amb números de sèrie concret. Això serà obligatori en els pròxims anys. I aquesta és una forma fàcil i senzilla de cobrir aquesta necessitat. Veiem que les empreses no utilitzen aquestes formes de treball. És poc comú veure que les empreses realment estan on han d'estar. I ens donem compte que, ostres, seguim amb el mateix, de veritat, automatitzem procés perquè el temps és molt valiós i no l'estem gestionant com realment toca. Comunicacions segures. Quan us explicava abans el teletreball, el que sabem nosaltres és que hi ha traspàs de dades. Fins a dia d'avui, el que passava era que, ostres, no passa res, que era el més important, els diners? Vale, no. En el punt en què estem, el més important és la informació. Això de fa anys i anys que anava algú a dintre del banc, a atracar un banc, a robar els diners, això no passa. Ara què passa? Hi ha hackers que es dediquen a robar informació a les empreses, segresten les teves dades i demanen un rescat per a aquestes dades. Ostres, ja entrem en conflicte. Ciberseguretat i comunicacions segures. Vigilem realment com nosaltres tractem les nostres dades, com estem treballant internament a les nostres empreses. Ostres, quan enviem documents, a qui els enviem? Quan rebem documents, per exemple, si tu estàs a direcció i estàs obrint correus, quan arriba aquest spam, aquest correu de spam que a vegades un sorteig, que has guanyat no sé què, entra en el link. No, ostres, no entrem a aquest link, perquè realment no és el que ens estan dient. Aquesta és una gràfica molt senzilla d'entendre. Tenim un usuari i tot el que implica aquest traspàs de dades fins que arriba en el nostre servidor. I el que veiem és això, que hi ha un procés aquí al mig que no estem controlant, i el que necessitem realment és cobrir-nos de formes segures, i encriptant les nostres dades i vigilem les nostres claus d'accés. Ostres, tinguem un gestor de contrasenyes on no utilitzem sempre la mateixa contrasenya. És molt fàcil de dir, vale, posem la mateixa contrasenya a tot arreu i ja està, cap problema. No, de veritat, ostres, utilitzem gestors de contrasenyes, que tenim contrasenyes específiques per tots els nostres programes. Ciberseguretat. Va molt relacionat amb el que us acabo d'explicar de traspàs d'informació. Aquí ho podem simplificar més, tipus antivirus, antimalware, protegim els nostres dispositius de manera segura, de manera que, ostres, vigilem molt el que fem. Utilitzem sempre una seguretat òptima per als nostres dispositius mòbils, per als nostres dispositius, tablets, ordinadors. Vigilem sempre amb els virus, tot i que no és ben bé així, sempre hi ha una persona darrere, un hacker que infectarà el teu ordinador, la finalitat seva serà robar les teves dades per després dir-te, va, vull 50.000 euros per les teves dades i si no, no pots treballar més amb la teva empresa, tu sabràs. Què va en l'empresari? Doncs o pagues o realment tanques l'empresa perquè tu han segrestat totes les teves dades. És molt important, com jo dic. I el que veiem és que les empreses no estan allà on els hi toca. Realment tenim molt de marge de millora i els ciberatacs estan en augment i també les empreses comencen a ser conscients que necessiten invertir en ciberseguretat. Per això aquest increment d'invertir diners aquí. Fins aquí hem arribat a aquests següents 6 mòduls. Com jo dic, aquests són de l'empresa de portes cap a dintre.
tota la gestió aquesta que no es veu, que el nostre client no veu, però que una empresa necessita pel seu correcte funcionament. És molt complicat de poder gestionar tot de forma òptima i de forma digital, però sí que mica en mica i gràcies al kit digital ens està donant uns diners per invertir en aquests mòduls on potser si no fos gràcies al kit digital no ho faríem o aniríem procrastinant aquesta acció i diríem, per 2 anys no passa res, o ostres, m'estic a punt de jubilar, em queden 5 anys, què fem? Espero, no, i acabo la meva feina i després el que vingui darrere ja se'n cuidarà de digitalitzar aquests processos i de ser més eficient en el temps de gestió. Aquí us explico una mica la forma d'utilitzar el kit digital. Veiem que hi ha uns requisits. Has d'estar considerat com a PIME, vol dir menor de 50 treballadors, has d'estar al corrent de pagament, has d'estar al corrent de pagament amb la Seguretat Social, tenir el domicili fiscal a Espanya. Són una sèrie de documents i de burocràcia que nosaltres controlem, però que és important tenir-ho clar per saber si realment ens podem aprofitar del kit digital nosaltres com a empresa. Aquest és un petit esquema, us faig un resum. Tenim el beneficiari, el que fem és fer una sol·licitud de la subvenció i després, un cop acceptat, ens donen un document com aquest que és el bo digital. Amb aquest document ens acredita que t'ha arribat la subvenció. Què passa quan t'ha arribat aquest bo digital? Doncs després has d'anar a buscar un agent digitalitzador. L'agent digitalitzador normalment serà una empresa que té la capacitat d'oferir-te un o diversos dels serveis que us hem comentat anteriorment. Un cop tenim aquest agent digitalitzador hem de formalitzar un acord de prestació de servei i l'acord bàsicament diu que el digitalitzador t'està oferint un servei que vindrà subvencionat pel kit digital. I són uns documents que t'acrediten això. Després, un cop desenvolupat el servei, anem a fer una justificació. És una part una mica dificultosa, però no patiu que això és més feina del digitalitzador, de realment acreditar que el servei s'ha donat amb les suficients, s'ha donat de forma correcta i ho hem d'acreditar al govern. Un cop acreditat, ells ens diuen, perfecte, ara sí que ja us paguem. I ens paguen el 70% del que costa el servei. El client, diguéssim, l'empresa, no paga res. L'únic que fa és l'import de l'IVA, aquest sí que l'ha de portar a Hisenda. I després el servei estarà actiu durant 12 mesos i al cap de 12 mesos l'agent digitalitzador haurà de tornar a fer una justificació. I aquí dirà, aquest servei ha estat actiu durant 12 mesos, ha funcionat correctament i després d'aquesta justificació el kit digital pagarà el 30% restant a l'agent digitalitzador. I a partir d'aquí ja està, seguirem amb el servei i llavors l'empresa té la capacitat de decidir si vol seguir amb aquest agent digitalitzador, amb aquest servei, o té la capacitat de dir no, mira, fins aquí hem arribat i ara m'agradaria invertir en altres aspectes. Si voleu passem al torn de preguntes, dubtes. Veig que ja aixeca alguna mà. Si vols et passaran un micro, que potser no et sentirem tots bé. Sí, bona tarda. Bona tarda. És que ara mateix la pregunta va directa amb l'últim comentari que has fet del tema de l'IVA i de la factura. És a dir, quan tens el bo i fas l'acord amb l'agent digitalitzador, en quin moment l'empresa ha de liquidar l'IVA? I entenc que la factura dels serveis que et presta l'agent digitalitzador és una factura emesa a nom de l'empresa? Sí, t'explico. L'agent digitalitzador desenvolupa el servei després d'haver firmat el contracte de prestació de servei. Un cop desenvolupat, el que fa és presenta una factura de la totalitat de l'import en el client. El client agafa aquesta factura, és una factura completament real, i només paga l'import de l'IVA en el digitalitzador, en aquest cas jo. Correcte. Un cop pagat aquest import, es presenta la justificació al kit digital. El kit digital l'agafa i l'accepta. I un cop acceptat diu, perfecte, ara nosaltres, com a kit digital, et paguem a tu, digitalitzador, el 70% de l'import d'aquest servei. I després, retorno d'aquest contracte de prestació de servei, aquí diu
que ha d'estar actiu durant 12 mesos. Un cop han passat aquests 12 mesos, tornem amb el mateix. Acreditem que realment ha estat així, perquè el que no podem fer és desenvolupar un servei, però, per exemple, d'aquí 6 mesos dir, vale, no m'interessa, l'anul·lo. No, si passés això, el kit digital diria, ostres, què ha passat aquí? I aniria a buscar el digitalitzador i li diria, vale, s'ha parat aquest servei, el que necessitem és que ens tornis aquests diners perquè no s'ha complert amb les especificacions que et demanem. I l'agent digitalitzador retornaria aquests diners al govern, en aquest cas, i després aniria a dir-li al client, ostres, mira què m'ha passat, m'han retornat això. Per tant, el client abonaria la part del servei que realment se li ha estat aportant amb ell. Vale, o sigui, que és a dir, jo al final, com a beneficiari del kit, jo rebré una factura. Correcte. Rebré una factura, pagaré l'IVA de la totalitat de la factura dels serveis i punto, i me n'oblido. Correcte. I a partir d'aquí aquesta factura serà deduïble per la meva empresa com a prestació, jo estaré pagant la prestació d'aquells serveis. Exacte. I ja està, l'agent digitalitzador ja s'encarregarà després dels 12 mesos acabar de justificar per cobrar el 30% que li falti. Correcte, és totalment això. Sí, Perfecte, gràcies. A vosaltres. No sé si algú més té... Hola, Pol. Ostres, alguna dada que també és important. Com podem acreditar si una empresa està en un sector o en l'altre? Aquesta seria una pregunta que tinc. Perfecte. El que fem, tenim 3 trams, com bé dèiem, empreses de 10 a 49 treballadors, empreses de 3 a 9 i empreses de 1 i 2 treballadors. El que demana l'agent digitalitzador per tramitar correctament la subvenció és el que necessito és que em passis la mitjana de treballadors de l'any anterior i jo amb aquesta mitjana sabré en quin llindar estàs. I això sol passar amb empreses que estan entre un segment o un altre i no saben exactament què passa aquí. Jo us explicaré com considera el govern un treballador. Un treballador és una jornada de 8 hores durant 12 mesos. Això està considerat un treballador. Quan en tens un a mitja jornada, a 4 hores, no es poden partir els treballadors, però en aquest cas numèricament sí. Per tant, un treballador a mitges jornades durant 12 mesos serà mig treballador i necessitem acreditar que realment estem a un segment o l'altre demanant això. La gestoria ràpidament et facilitarà aquest document, que serà molt fàcil. És només la mitjana de treballadors de l'any anterior. Gràcies, no hi ha Pol. cap problema. I després una altra pregunta. Això computa a nivell d'Hisenda? Aquesta és una pregunta que surt molt i us ho explico. I és que no computa. És molt fàcil d'entendre. El client, en aquest cas l'empresa, no rep els diners. L'empresa només rebrà un bo digital i és una acreditació de que tu tens una disposició de diners per invertir en uns serveis, però tu com a empresa no reps diners, sinó que reps directament un servei. Per tant, el que passa amb Hisenda és que simplement és un gasto per tu i queda igualat en la declaració trimestral. Vull dir que no comporta cap gasto ni res. Hola, Pol. Com a agent digitalitzador has de complir una sèrie de requisits, diguéssim, a l'hora de dissenyar la web, de fer la web. En aquest cas, t'has de cenyir algunes característiques que t'obliguen? Em podries dir més o menys què et demanen si és així? Sí, correcte. Cada un dels serveis té una sèrie de requisits principals per acreditar que realment s'està fent bé. En el cas de la pàgina web són uns quants, et puc dir els principals, que ha de ser autogestionable pel client, per tant has de tenir com a client un usuari i contrasenya per poder entrar al lloc web, per canviar imatges, per canviar textos o per canviar el que et faci falta. Ha de ser també accessible per qualsevol tipus de persones. Sabem que hi ha persones que tenen, per exemple, o problemes visuals o problemes epilèptics, daltònics. Necessitem que estigui complint un rang d'acreditació que realment aquesta pàgina web és accessible per tothom. I molts altres aspectes, que estigui indexada en els buscadors principals, en aquest cas el de Google, que tingui un SEO bàsic, per tant una indexació en el buscador i també el SEO, seria en aquest cas el Yoast SEO, és un plugin de gestió, que ja entrarien més en temes tècnics, però si cada un d'aquests serveis té exactament unes especificacions tècniques que l'agent digitalitzador ha de complir perquè el beneficiari, el client, realment se li atorgui el bo digital. Gràcies.
Perfecte, moltes gràcies. Hola, Pol. Bones. Entra antivirus i 365 de Microsoft? Vale, sí, tenim l'apartat de ciberseguretat i convencions segures i el que ens diu el kit digital és que tenim en aquest cas 2.000 euros per invertir en aquest aspecte i sí, la resposta és sí, podem realment oferir un antivirus a un client i aquí sí que anem de forma diferent. Acreditem per usuari. Quants usuaris necessiten antivirus i se'ls hi posa un import determinat, que si no recordo malament són 125 euros per usuari en l'antivirus instal·lat. Sí, seria això. Pol, Hola, Pol. Jo voldria saber si aquestes sol·licituds per kit digital estan obertes totes, hi ha períodes, perquè es van obrir ara la del mig, i sembla que inicialment es va obrir la de més de 10 treballadors o alguna cosa així, i llavors no sé si continuen obertes totes tres o només hi ha uns períodes, i suposo que es preveu que estigui obert també tot l'any vinent, el 2023, que és quan el Next Generation encara està, diríem, en funcionament. No ho sé, Vale, sí. La previsió inicial era que els fons Next Generation estessin repartits a l'any 21-25. El que ha passat és que hi ha hagut un transcurs de temps en què s'ha preparat tot el kit digital i ara, en aquest moment d'ara, estan les 3 convocatòries obertes, per tant, si ets una empresa de qualsevol dels segments, pots fer la sol·licitud del kit digital i entraràs en termini. El que passa és que s'han obert de forma escalada, per tant, durant l'any vinent també es tancaran de forma escalada. Ara mateix la previsió és que estiguin obertes durant 12 mesos cada una de les sol·licituds. La primera de 10 a 49 treballadors es va obrir a l'abril, la següent de 3 a 9 es va obrir al setembre i per últim l'última a principis d'octubre. Per tant, duraran 12 mesos que estaran obertes i sí, la resposta és podem accedir en qualsevol dels moments. una pregunta, Pol. En l'experiència que teniu, hi ha algun tipus de projectes que s'hagi demandat més que altres? Podríeu classificar una mica de rànquing de quin tipus de necessitats digitals, si és que n'hi ha alguna que predomini o és molt variat i molt transversal? Són diverses les que predominen. Per exemple, el que és pàgina web i comerç electrònic s'està utilitzant molt i després les altres dues que també s'utilitzen molt és la gestió de clients i la gestió de processos. La gestió de processos en concret donen 6.000 euros. Si ets empresa de 10,49 i de 3 a 9 et donen 6.000 euros per aquesta inversió. És la més gran i la que realment interessa més a les empreses, que és la que, ostres, anem a optimitzar temps i anem a estalviar temps als nostres processos. Per tant, ens aprofitem de la digitalització per crear-nos aquest avanç tecnològic. I sí, la resposta seria aquesta. Aquests són els 4 serveis que realment s'estan utilitzant més. Sí que n'hi ha d'altres que al final tots són bons per la nostra empresa. Vull dir, no és un preferible que l'altre, però estic segur que l'agent digitalitzador que us ofereixi el servei a vosaltres com a empresa us fa un estudi previ i us diu, vale, jo si fos tu i amb les característiques que tu estàs digitalitzat, t'interessa més un servei o un altre. Gràcies. Perfecte. Més preguntes? ¿Qué pasa si has hecho la web antes de que te lo aprueben? O sea, lo he hecho este mes y lo hago el mes que viene. El que diu el kit digital és que tu necessites desenvolupar una pàgina web després d'haver adquirit el bo digital. Aquestes empreses que ja tenen la pàgina web feta, hi ha una sèrie de requisits que diu que si implementes certes millores respecte al que tu ja tens, també t'entrarà subvencionat. Per tant, es tracta de fer un estudi de com tens la pàgina web en l'actualitat i de veure si realment aquestes millores les pots aplicar i que sigui subvencionable per al kit. Però, clar, és depenent de l'estat actual en què estigui cada empresa. Jo aposto sempre per que el digitalitzador us faci un estudi i us digui, vale, realment compleix, podem procedir a invertir en aquesta solució.
És una bona pregunta aquesta. En aquest cas es pot salvar d'aquesta manera, perquè normalment el 90% de les línies d'ajuts tenen que diuen un caràcter incentivador i és per fer-ho a partir que el sol·licites, no per aprofitar alguna cosa ja feta abans. Sí que és veritat que arrel del kit hi ha uns sistemes burocràtics que pengen del govern d'Espanya i tots té els seus tempos i sí que és veritat que potser hi haurà una empresa que tindrà més necessitat d'obtenir la pàgina web ja i no pot esperar la digitalització. Llavors el que nosaltres diguem com a agent digitalitzador és inverteix en la teva pàgina web, et fem la pàgina web i quan t'arribi el kit anem a buscar les altres solucions digitals i invertim aquests diners en un altre procés que potser també és del nostre interès i ens facilita molt la vida en les nostres formes de treballar. Per tant, ostres, no esperem que el kit ens ho subvencioni tot i esperar el kit, mira, si m'arriba ho faig i si no m'arriba no em digitalitzo i nosaltres el que diguem és no, si arriba el kit superbé ens digitalitzem, però si no arriba de forma escalada i de forma exponencial anem invertint en serveis de digitalització perquè realment ens estan fent la vida molt més fàcil i més senzilla. Això depèn. Jo no et puc dir un termini exacte, el que et puc dir és que a dia d'avui les sol·licituds que s'estan acceptant són del primer segment i del segon, empreses de 10 a 49 i de 3 a 9. Les empreses de 1 a 2 i autònoms, de moment encara no hi ha hagut acceptacions o grans acceptacions, però aniran venint. I sí que és veritat que també tenim sol·licituds llançades a l'abril de primera convocatòria que a dia d'avui encara no s'han acceptat. No sabem exactament quin és el protocol que utilitzen per fer les acceptacions, però sí que ho fan de forma exponencial. I realment és per data d'entrada, diguéssim. Tu vas fer a dia d'avui la sol·licitud i el que entri després de tu la rebrà després de tu. Aquesta també és una molt bona pregunta. Si s'acaben els diners, en principi n'han posat molts. En principi n'han posat molts i han dit que se'n beneficiaran més d'1 milió d'empreses i de moment encara no estem ni de bon tros en la sol·licitud per acabar-nos els diners. Però hi ha dues opcions, estirarem més diners del fons Next Generation, del fons europeu, o haurem digitalitzat les empreses fins que s'hagin acabat els diners. Aquesta és una pregunta que jo no us puc respondre, que l'hauríem d'anar a fer a Red.es, que és el Departament del Govern d'Espanya que estan gestionant aquestes subvencions. Perfecte, no sé si algú de vosaltres té alguna pregunta més. Doncs fins aquí arriba la nostra presentació. Moltes gràcies per venir.